Saps què porto? No t'ho creuràs. Què? Tachan! Ja ha arribat la nostra novel·la, La Terra d'Amdok. Quina il·lusió! Va ser aquí on va començar tot, eh? Sí. Aquí és on l'Àlex es va trobar aquelles màscares tan misterioses. Bé, aquí exactament no. A sota l'escenari, al fossar. Baixem? Baixem. Quan se la va posar, es va veure transportat aquí. A la terra d'Amdok. Aquí és on va començar el seu viatge. Primer pel Colosseum, després per les muntanyes titàniques, el mar dels Gahabaranan... Tot per trobar les paraules màgiques que acabarien amb el terrible Titartus. I qui vulgui saber més, que vingui a les presentacions que estem preparant. El 3 de març a les 6 de la tarda a l'Espai Betúlia de Badalona. I el 1 d'abril a les 7 de la tarda a la Casa del Llibre de Rambla Catalunya de Barcelona. I això no és tot. Igor, ja t'han dit que els lectors ens podran fer les preguntes que vulguin a través del Twitter amb el hashtag La Terra d'Amdok? Ui, sí. Quina por. Por? Això sí que fa por. Vine.